Molts temen a l'obscuritat. L'absència de llum ens priva del més important dels nostres sentits, la vista, sense la qual quedem desorientats, incapaços de distingir res del que ens rodeja, ignorants i desvalguts davant qualsevol amenaça que puga habitar en la negror. Però en ocasions, l'inquietant no prové de la foscor, sinó que sorgeix entre els centellejos dels rajos del sol en un dia clar. Entre el rebombori d'informació fal·laç i assumptes insubstancials amb els que ens aclaparen diàriament els mitjans de comunicació podem trobar relats i testimonis, ignorats per la majoria de gent, que parlen sobre l'aparició i presència d'unes enigmàtiques i esfereïdores entitats sense nom que es materialitzen sota la més radiant llum del sol, però la substància de les quals pareix ser de la mateixa ombra. Entre aquells que, amb paraules encara tenallades per un vívid temor, narren aquests pertorbadors encontres amb les entitats que aguaiten en la llum del sol on pot trobar surfistes que els han albirat en platges remotes, senderistes i escaladors als quals se'ls han aparegut en la quietud de les muntanyes, ciclistes als que semblaven seguir per solitaris camins i pistes, camioners als que observaven des dels vorals de carreteres desertes i agricultors que els han vist entre els seus camps, entre altres. Tots els diversos testimonis, però, coincideixen en que les entitats que viuen entre els rajos del sol sempre es manifesten a persones que en eixe moment es trobaven a soles, en llocs deserts i apartats, i a plena llum del dia, baix un sol resplendent. I en què és precisament, en el que podria ser el més càlid i bell dia, sota la més refulgent llum del sol, com comença l'aflicció. Puix de forma gradual i inadvertida, relaten, la lluminositat del sol pareix anar en augment fins al punt de començar a resultar molesta per als ulls, i mentre hom sent una creixent i cada cop més opressiva sensació de calorament, l'angoixa i el desassossec s'apoderen de l'ésser i el pensament, car la vista comença a ser envaïda i aclaparada per espornejos encegadors i inquietants visions. El món al voltant pareix deformar-se i desdibuixar-se baix la sufocant luminescència. Els colors i les formes de totes les coses es tornen miratges que fan dubtar de la seua mateixa realitat i que atordeixen els sentits, fent vacil·lar la mateixa orientació i la percepció de l'espai i el temps. I és enmig d'aquest panorama oníric i pertorbador quan es comencen a distingir, o a creure's distingir, les ombrívoles i indistintes siluetes del que, per a il·lusori alleujament, hom pensa són persones observant immòbils en la distància. Però no hi ha resposta quan se'ls crida, i si el desgraciat, esperonat per la desesperació i fins i tot per una certa intriga, tracta d'aproximar-s'hi, acaben esvaint-se tan sobtadament com van aparèixer per al seu desconcert i frustració. Fins que en un moment donat la persona víctima d'aquestes irrealitats abasta la fugissera figura i llavors, per a la seua consternació i horror, descobreix que el que pensava era un esquiu congènere és en realitat quelcom molt més sinistre, un enigmàtic espectre de tenebres que sembla cobrar substància entre el fulgor d'una llum ara encegadora i que només li torna la mirada en silenci. Per als afortunats, aquestes visions cessen al cap d'uns angoixosos minuts i el món i la llum del sol acaben per recuperar la seua aparença normal i poden prosseguir el seu trànsit tremolosos i perplexos. Però hom sap que hi ha hagut algunes persones que no han tingut tanta sort i s'han esvaït en un inexplicable buit. Res no pot discernir-se sobre el fat d'aquests infortunats, car no deixen darrere d'ells cap rastre, i qualsevol intent de trobar-los resulta infructuós. Molts afirmen, no obstant, que aquests desventurats han trobat un atziac final al terme d'un patiment inenarrable i una successió de pertorbadores visions, fins que en el desenllaç de la seua desesperació i la seua angoixa han alçat la vista una última volta per a veure davant d'ells, una última volta, els ens dels que hem estat parlant. Ja són pocs els que poden dubtar que per tot el món, entre els radiants rajos del sol, viu quelcom desconegut que aguaita els incauts en indrets solitaris, a plena llum del dia, com aprofitant-se de la confiança i la joia que provoquen la calidesa i la lluminositat del sol en un cel límpid, car cada cop són més i més aquells que han viscut un d'aquests inquietants encontres. I també són cada cop més les desaparicions inexplicables que se'ls atribueixen. Però persisteix encara el misteri sobre què són i el perquè dels seus inescrutables actes, el que s'ha prestat a les més variades i desenraonades hipòtesis, des de que són esperits a éssers d'una altra dimensió o un altre món, i que utilitzen el fulgor del sol com a portal per a materialitzar-se davant de nosaltres, i a les seues dissortades víctimes per a mantindre la seua existència en la nostra realitat o com a simple aliment. Siga com siga, l'única certesa és que allà fora, en la solitud de camins i platges, de muntanyes i carreteres, i en la lluminositat i claredat del dia més radiant,
aguaiten els incauts uns éssers insondables que viuen entre la llum del sol.